I tu, jugues en català? Participa al concurs de la campanya I tu jugues en català. Publica a les xarxes socials tantes fotos com vulguis del teu joc preferit. Pots participar a través de Facebook, Twitter I Instagram. Això sí, sempre amb l'etiqueta I tu jugues en català. Participa-hi. Hi ha 3 superpremis per a 3 premiats. I tu jugues en català és una campanya del Consorci per a la Normalització Lingüística per promocionar els jocs I les joguines en català I fomentar-ne l'ús.